Joan Maragall, cant espiritual. Si el món ja és tan formós, Senyor, si es mira amb la pau vostra a dintre de l'ull nostre, què més ens podeu dar en una altra vida? Per això estic tan gelós dels ulls i el rostre i el cos que m'heu donat, Senyor, i el cor que s'hi mou sempre i temo tant la mort. Amb quins altres sentits me'l fareu veure aquest cel blau damunt de les muntanyes i el mar immens i el sol que per tot brilla? Deu-me en aquests sentits l'eterna pau i no voldré més cel que aquest cel blau. Aquell que a cap moment li digué aturat, sinó el mateix que li dugué la mort. Jo no l'entenc, Senyor. Jo, que voldria aturar tants moments de cada dia per fer els eterns a dintre del meu cor. O és que aquest fer etern és ja la mort? Més llavores, la vida, què seria? Fora només l'ombra del temps que passa i la il·lusió del lluny i de la prop i el compte de lo molt i el poc i el massa enganyador, perquè ja tot ho és tot. Tant se val. Aquest món, sia com sia, tan divers, tan extens, tan temporal. Aquesta terra, amb tot lo que s'hi cria, és ma pàtria, Senyor. I no podria ésser també una pàtria celestial? Home, soy és humana a ma mesura per tot quan puga creure i esperar. Si ma fe i ma esperança aquí s'atura, me'n fareu una culpa més enllà. Més enllà veig el cel i les estrelles, i encara allí voldria ésser hom. Si heu fet les coses amb mos ulls tan belles, si heu fet mos ulls i mos sentits per elles, per què aclocar-los cercant un altre com, si per mi com aquest no n'hi haurà cap? Ja ho sé que sou, Senyor, però on sou? Qui ho sap? Tot lo que veig se vos assembla en mi. Deixeu-me creure, doncs, que sou aquí. I quan vinga aquella hora de temença en què s'acluquin aquests ulls humans, obriu-me'n, Senyor, uns altres de més grans per contemplar la vostra fase immensa. Si amb la mort, una major naixença.